Ràdio Silenci ha donat aquest dilluns la benvinguda a la nova temporada amb una graella plena de novetats. La informació serà un dels eixos centrals de l'emissora, amb un infogar que augmenta la seva durada fins als 30 minuts i que es podrà escoltar de dilluns a divendres a les 2 i a les 7 de la tarda notícies molt localitzades, que per altres mitjans no són importants, aquí sí que ho són. Uh, els veïns volen saber què els hi passa, què passa al seu municipi, què passa al seu carrer, i això és el que expliquem des d'aquí, i que la gent, entitats, partits polítics, associacions de tot tipus, uh, tinguin alta altaveu. Això, si no ho fa una emissora municipal, doncs no ho fa ningú. L'entreteniment també hi serà ben present amb una vintena de programes de producció pròpia. Enguany se n'incorporen sis de nous, entre els quals hi ha una tertúlia setmanal de l'esplai de gent gran de la Garriga i un follow destinat al públic jove. Tot plegat ho faran possible una seixantena de col·laboradors. Actualment, en aquesta temporada, una seixantena de persones passaran per aquí cada setmana i aquest és l'objectiu, no? de fer de, de ràdio escola, eh, passen per aquí els pinatons cada setmana, l'escola pinatons, passa l'escola set cada setmana, els instituts ens fan visites, però també venen molts estudiants que volen fer periodisme o que ja estan fent periodisme, som una mica doncs, una ràdio escola. No? A més, Radio Silenci també emetrà 14 programes realitzats per altres emissores, la majoria compartits a través de la xarxa de comunicació local.